Sabeu com funciona el motlle d'una magdalena? Tu poses la massa i comença a créixer. I a créixer i en totes direccions, però el motlle el que fa és posar límits perquè fora d'aquests límits no creixi més i tota aquesta energia la recondueixi cap a dalt. Veritat? En la Bíblia trobem lleis, límits, lleis, motllos, que la gent no ha arribat a entendre encara. Per això hi ha tant de mal i tant de radicalisme al voltant de les creences religioses. Per exemple, ull per ull, dent per dent. No vol dir que hagis de venjar d'algú obligatòriament, que t'hagi arrencat un dent, que li tinguis que arrencar un altre. Déu el que t'està posant és un límit. Com a molt, d'aquí no et passis. És un límit, és una llei sostre. Però Jesús va aclarar en un altre lloc. Veu sentir el que es va dir, però el que jo us dic és perdoneu els vostres enemics. Aquest és l'objectiu. Déu el que fa l'Antic Testament és ficar lleis límit com el motllo d'una magdalena perquè l'energia d'una persona es recondueixi positivament. Ai, si tothom ho entengués així.